Jan, que vols anar al Picarol? No. Què vols fer? A Lulu. A Lulu? Sí. I què faràs a Lulu? Treball. Treballs? Sí. Què fa la mama Lulu tot el dia? Treball. Treballs? Estàs segur? Sí, jo també diu. Poca sort. Anirem a sopar una egípcia avui. Què et sembla? Picants i patata. Vale. Li demanarem al senyor carn i patata? Hi ha alguna cosa més? Una xutxa? Sí. Vale. I carn. I carn? Sí. Vale. Li demanarem tot això. Que va? Jan, te'n recordes el que vas fer ahir Sí. quan vas venir aquí a casa la iaia? Sí. Te'n recordes què vas fer amb l'avi? Sí. Te'n recordes que vas estar jugant a Sant Jordi? Sí. Vols recordar-ho? Posem el vídeo? Sí. Digues, endavant vídeo! Enrabant vídeo. I fins aquí la representació de la setmana. Qui feia de Sant Jordi? Jo. I l'avi de què feia? A cavall. I la iaia? A arac. Molt bé. El Jan, pobret, s'ha caigut del cotxe i s'ha fotut un meco i se li ha inflat el llavi una mica, pobret. Bueno, perquè li baixi la inflamació li hem comprat un geladet. On te l'has de posar, Jan, el gelat Aquí. aquest? Molt bé. A veure com? Així. Hem trobat el conte de la Peppa Pig desplegable. Vale, ara. Mireu, l'avi. I atenció, l'abeja Maya. Si està feta a mida pel Jan. Aquest gran que ha trobat el Jan, si no se'ns hòstia. He trobat unes motxilles molt minimalistes que estan prou bé. Veus? Tenen una cremallera petita, una de gran i una per l'ordinador. No tenen cap marca enlloc, estan molt bé, valen només 6,88, que és una ganga, i que potser sortirà rana, però ho provarem. Perquè total, anirà bé perdut l'iPad, l'ordinador i els cables. Provarem, per 6 euros, doncs, i si no, doncs alguna utilitat li trobarem. I ara me'n vaig a buscar el Jan, que hauria d'estar... Hem sortit i ens volien cobrar 15 euros per la motxilla. 15! I valia 6. Tu què? 6. 7. 6,88. 6,88, quina estafada. I ens deien 15, no? Ara, ens volien estafar. No, Jan? Molt. Molt. Volien estafar molt. Home, on s'has vist això? Oi que sí? Però hem reclamat i hem demanat que ens arreglessin el preu. I ens hem posat el preu que tocava. Oi que sí? No ho veus? No pots? No. Ai. Vaig a fora. Home, no la xafis, carinyo. Estem a la selva, amb les plantes salvatges. És rotllo l'último superviviente. O que sí, Jan? Bueno, vale, no estem a la selva, encara estem al Mataró Park. Però podríem estar a la selva tranquil·lament. Ai, quina panxa, de quantes setmanes és? Doncs no és de cap setmana, perquè és un maniquí. Maniquí. Què té aquest maniquí aquí? Què té? Què té? Què té aquí? Què té a la panxa? Un germanet. Un germanet? Ah, doncs potser sí. I aquest també. I aquest també. No, tots. Mira, és mit, mat, mamà. Tots. Mira, Laura, el que tens aquí. Mit, mat, mamà. Coses de mamà. Germanets. De mamà no vol dir de mamà, de drinking, vol dir de Tots. mamà. Germanets. Un, dos... Aquest és més Lulu, una mica.
4 i 5. Tenen xamanets. Tots tenen xamanets. Tots els maniquís tenen germanets, sí, què et sembla? Et sembla bé o no? Sí. Vale. Vale. Ma mare s'ha portat el Jan a fer pipí. Estic esperant, estic fent temps. Avui tinc una mica de mal de coll, aquest cantó. Després apretes. Què? Paga. Què dius? Paga. Que pagui? Sí. Vale. Oh, que rico. Hola! Què té aquí dins? Un pinyol? No. Què és? No. Ah, una sorpresa! S'ha tocat un cotxe i ara l'hem de muntar. És tot un repte. Però bueno, però què feu pujant? Pero bueno. ¡Tata! ¡Bravo! ¡Ha arribat l'Ali! Sí, sí. Ja estan florint les taronges. Joan, mira com ve. Conxa, Tenim un taronger i un llimoner. has d'anar enrere primer. Clar, si ens estalviem una pasta a l'any, a la dècada. Vam plantar una ceba. També tenim una ceba. Mira, això Imagina. és una ceba. Una ceba, un llimoner i un taronger, bueno, ja podem sobreviure aquí. Les maduixes. Tenim postres. Tenim l'amanida. I una rosa per fer maco. Olives per fer l'amanida. Ah, és veritat, també olives. Mare meva. Doncs ja és dijous, aquesta setmana, amb la festa al mig, ha sigut curta. I estem de relax. Quan hi hagin dos, què farem? Mira el cap, mira el cap. Clar, el Jan pot fer relleus també. El Jan, què? El Jan cuidarà el Pol. Ja ho tinc tot pensat. Ja ho tinc tot pensat. Jan, com se't dona canviar bolquers? Tu saps, oi, canviar penyals? Tens molta experiència i és relativament recent. O sigui que ja està. Ja està. Anem a sopar a l'egipci. Anem a sopar a l'egipci. Anem a sopar a l'egipci. On anem a sopar? Èxit. Molt bé. És l'hòstia. Escolta'm. Ja ens hem sentat. Bien, bien, bien. El Jan està hipnotitzat, mirant. Tom i Jerry. Tom i Jerry. A veure què demanem. Ara menjaràs Pita mixta. Ara ens has de dir què? Pita de pollastre. Rica, rica. I el Jan també. Pollastret. Què menja Jan? Això. Això. Adéu, fins demà. Bon profit.